i vau aturar un parell de carrers i vau posar també el municipal i això. No! Què vau posar? Municipal. Hi havia un municipal, hi havia quatre carrers, no se podia parquear i això. Va sortir sol. Suposo que diguéreu cobrar, però m'ho diria sempre quan se va fer esclar el CUP per aquesta ocupació, perquè van ser un parell de carrers que se va aturar i a més és una persona municipal que estigui fent feina per... i no sé, el que sí que t'ho puc dir és que si vàrem pallar i aquesta gent venia de la península, tenien demanat de fer molta estona, havien pallat les tasses necessàries per demanar ocupació via pública perquè arribaven en 7 autocars simplement que poguessin descarregar la gent. Doncs es vàrem ubicar aquí al puesto, però s'arribassin i vàrem baixar. Vull dir, tot això ells havien pallat i s'havia fet. Simplement el que nosaltres vàrem fer, no vàrem tancar cap carrer en cap moment va estar tancat el carrer, sí és veure que hi va haver dos municipals i vàrem ser en el moment puntual que ells sortien de l'Iglesia Nova fins a arribar als autocars i dels autocars fins a l'Iglesia Nova perquè no hi pogués haver cap problema circulatori al que passés alguna desgràcia perquè en una dependada de 200 persones que venia pujant aquí doncs ells me van donar l'ajuda de regular aquest trànsit, però això que se va tancar aquest carrer, això és mentida. I a més no pareix que no se podia aparcar en aquest carrer. Però no se podien, per això dic... No, ho puc demanar, ho puc demanar. Els carrers que van ser... No se podien... No, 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 aquí baix eren. Aquí baix, puc mirar quins eren. Però era perquè no s'havien durat, per això deia que s'havia cobrat ocupació de via pública, perquè realment no s'hi podia aparcar, no ho expliquem malament, no s'hi podia aparcar en aquests carrers. No sé si el càlcul que se va fer per el cobro se va fer per ocupació de via pública. Això m'ho heu dit a mi sempre quan se va fer aquest càlcul, jo ho sé que vau cobrar, però m'ho heu dit sempre quan se va fer el càlcul per cobrar això, perquè digueu tenir en compte el municipal que se va emplear i tot aquest espai. Si la via pública se té en compte ja és tot el personal del municipal del que hi hagi en un moment determinat, s'ha de tenir en compte. Estem el mateix, si tu vols tirar un carrer per lo que sigui o per descarregar un camió o alguna cosa, ja se té en compte el moment que s'ha pillat, que tingui un senyal o alguna cosa, un cop per tassa. Jo t'ho dic, no sé com ho van fer els tècnics, en aquell moment és la sol·licitud que se va fer, no sé com ho van fer, si per metros no t'ho puc respondre. L'únic que sí que t'ho puc dir, si vols que ho miri, concretament ho miraré i t'ho faré saber. Jo ara mateix no t'ho puc contestar, perquè suposo que això era una cosa dels tècnics, suposo que ells agafen l'ordenança i si va per metros, doncs per metros, i si va per carrer, doncs per carrer. L'únic que... És el que demanava, que volia saber, si m'ho podeu fer arribar i això, ara podria que el municipal no sigui amb una ocupació d'això i el municipal no sigui. Va estar bé que hi fossin, perquè si realment arriba tanta gent, està bé que hi fossin, però no sabia si ho havia tingut en compte, s'ha de fer el càlcul. A més, això, també volia saber com havia fet el càlcul, respost. Però tu ho sé. Ara, doncs jo ho demanaré i t'ho faré saber. Qüestions municipals, tenen de guàrdia igualment, estàs aquí o no estàs aquí, i eren igual. Van fer per evitar problemes. No, això era bastant important. Aquí on hi ha 210 persones, considero bastant important, i on hi ha una via pública. Per dir-se que hi ha problemes d'atenció per part d'una conselleria. No, per part de molt de res. Bé, però pareix que n'hi ha qualcuna. Ja no sé si el regidor que diu les relacions institucionals mos podria informar o mos podria portar còpia d'aquesta documentació allò que hi ha hagut cruzat entre les conselleries o si hi ha qualque tipus de problema en qualque departament puntual, si ho té i mos ho pot facilitar, doncs... Si hi ha problemes en l'atenció que hi pugui haver en qualque conselleria, en qualque seu govern, en seu consell insular... Sí. Dic, si mos poguessis facilitar còpies de la documentació d'escorreu que hi pugui haver i això per... Vale. Vale, perfecte. L'ordenança que hi ha de convivència ciutadana
que perquè el millor i no sé, supos que estan fent feina, però malaltament que s'aplicaria aquesta ordenança. Sí, jo crec que han fet informes, m'heu donat sentència i crec que hi ha informes. Hi ha informes. No? Bé, això ho podríeu demanar perquè si realment no han fet res també és preocupant perquè hi ha molt d'informes per fer, perquè ara millor. Per això m'heu podríeu demanar, si no teniu constància que n'hi hagi, els informes i que s'estan fent amb aquests informes, si n'hi ha. Mira, Joana, jo he donat un instrument jurídic perquè la policia pugui fer feina. La policia no pot denunciar ni sancionar res si no hi ha un instrument. Jo li he facilitat. Jo no he vist cap informe que s'hagi sancionat una balconada perquè té roba estesa. I jo som de que la millor hi ha molts. Jo no l'he vist. Te vull dir que estem fent feina, volem que aquesta ordenança s'apliqui perquè per això vam fer feina per crear-la, però ara hem d'implicar una sèrie de gens externs que no estan aquí a dins i és una mica complicat. Tens tota la raó. Hi ha més coses? I si no, aixecam la sessió i o donant pas en els públics si qualcú vol fer. Sí, sí. Estaban de siempre han estado así.
Lo que pasa es que cuando se ve mucho autobús del TIP de Aumasa, parece que hay 200 autobuses de Agosto Los Pinos. ¿Y están Agosto Los Pinos? Y salen todos a las 9 de la mañana y hasta las 3 y media de la tarde no hay otro. Y eso es el gobierno, somos nosotros. Aquel turista no sabe si hay gobierno, si hay conservadora. El turista está aquí y cuando ve que no puede salir y llegar hasta conservadora, dice, aquí no se puede llegar, ¿qué es conservadora? ¿Eres turista sin conservadora? No pueden llegar aquí. Viene a pie si quieren, si no, nada.